el que volem és un futur diferent, un futur igualitari en tota la societat, però sobretot en el camp tecnològic. I també una cosa molt important, hem parlat molt de dones TIC i sobretot també ha quedat molt clar aquí que de vegades no es diu massa, en el camp tecnològic l'humanisme tindrà molta importància i sobretot el que aporten les dones. La tecnologia està a totes les bandes, hem de treballar des de tots els sentits i de totes les edats. Per tant, les accions dirigides a les nenes de primària crec que són importantíssimes, però no només a primària, sinó a secundària, fins que vas a la universitat i fins que vas a l'empresa, ja sigui com a empleada o com a emprenedora.